Exhibició de joc i gols de l'hoquei Sant Feliu al Francesc Casart i davant l'Arenys de Munt. Els codinencs van ser netament superiors al rival i es van imposar per 9-3. I això que el primer trigaria ben bé 10 minuts en arribar. Roger Valls culmina aquesta jugada personal per avançar els codinencs. Ell mateix marcaria el segon només 2 minuts més tard. I al minut 14, Aleix Vera transformaria aquesta falta directa per col·locar el 3-0 al marcador. Jordi Trullols escurçaria la diferència al minut 16 amb el primer de l'Arenys de Munt. Els codinencs, però, no van donar opció a remuntada i a un minut i mig del final, Bernat Tobias faria més profunda l'escletxa en joc i marcador amb el 4-1. El millor, però, encara estava per arribar. Aleix Vera faria pujar el 5-1 amb aquesta jugada personal que feia embogir el Francesc Casart. Roca escurçaria distàncies amb el 5-2. Però de nou, Bernat Tobias aprofitaria el rebot d'una bola per enviar el partit al descans amb el 6-2, que ho deixava tot pràcticament fet pels codinencs de cara a la segona meitat. A la represa, però, els de Càceres no van abaixar els braços i, tot i que van dosificar el ritme, aconseguirien ampliar la diferència. Freddy Nohal, de penal, posaria el 7-2. I tot i que Cossacs marcaria el tercer per l'Arenys de Munt, l'hoquei Sant Feliu no va permetre cap tipus de reacció i ràpidament aconseguiria el 8-3 a través d'aquesta falta directa que transforma Querol. La cirereta del pastís la posaria Vivet amb el definitiu 9-3, que deixa l'hoquei Sant Feliu consolidat a la cinquena posició de la taula de Nacional amb 25 punts.